Passar més de dues hores davant d'una pantalla afecta la maduresa intel·lectual dels infants. És una de les conclusions de l'estudi publicat per The Lancet, que ha analitzat els efectes de les 24 hores de moviment per a nins i nines, una tesi canadenca que recomana una hora diària d'activitat física i entre 9 i 11 hores de son. La publicació conclou que els nins i nines que passen més de dues hores passives davant d'una pantalla tenen pitjor desenvolupament cognitiu.